En aquest escenari el Mallorca hi va guanyar una Copa del Rei i avui aquí en el Martínez Valero ha donat una passa molt important per aconseguir-se primer de grup i jugar tan sols un eliminatori en principi per poder jugar una altra vegada la pròxima temporada a la segona divisió del futbol espanyol. Un partit complicat, difícil, amb en Robert Sarver a la i vull pensar que en Sarver se n'ha duit una bona impressió de jugadors del Mallorca, del seu equip, un Mallorca que ha donat la cara, que ha lluitat, això sí, és vera que la segona part l'ha passat un poc malament. De fet, inclús ha tingut a l'Elche les millors oportunitats per posar-se per davant en el marcador. Però es patimenta, l'organització i sobretot la solidaritat entre els futbolistes de Mallorca ha fet que se tregui un puntet molt important de cara a aquesta recta final. Guanyant lo de casa, el Mallorca no ha de tenir massa problemes per ser campió de grup. Anem a veure que com acaba aquesta, aquesta lliga. De totes maneres, també hem de dir que l'Elxe ha fet un gran partit, ha fet un molt bon partit, hauria pogut guanyar i en Vicente Moreno s'ha enfadat a la sala de premsa, no per menys, perquè inclús li han parlat que el Mallorca és un equip que els àrbits el afavoreixen. S'ha emprenyat moltíssim el Moreno i quasi quasi s'ha aixecat i se n'ha anat. Hombre, fins aquí haguéssim arribat a Mallorca, afavorir pels àrbits no. I per cert, després de veure-se jugar un parell de vegades, no és penal el que fa en Sastre, se deixa caure el jugador de l'Elche. Això és tot, des d'aquest escenari, en el Martínez Valero, aquí se va guanyar la Copa del Rei, a davant el Recreativa de Huelva, no va ser un bon vespre per jo, les coses com són, hi havia Manzano d'entrenador, caramba, i això ja me va fotre la festa. Això és tot, anar a bon el, el mallorquinista que està més a prop que mai, aquest eliminatori per pujar a segona.